Dofins que salten Dofins que salten a proa de les aigües del Tagomago, profundes, llencen l'esquit salat de llurs lloms cercant la tabió de l'aire. Terbolí de blaus i oxigen d'escuma que forada el blau matiner s'alça verd i crida companys a la folla carrera contra els cavalls de la nau. Dofins que salten, i defugen la quilla estrangera en llurs dominis són l'exemple cercat en la mar per parlar-vos de la rara felicitat dels homes